Cartera de Serveis, Agència Catalana de Turisme. Els principals objectius de la cartera de serveis són incrementar la competitivitat de les empreses i l'atractiu i posicionament de les destinacions turístiques catalanes. Impulsem un model de turisme sostenible, innovador i digital. Una cartera de serveis que serveix per impulsar, connectar, col·laborar i informar empreses i entitats. Assessorament i networking. T'acompanyem en els processos de transformació i millora de la teva empresa o destinació de la mà dels i les professionals del sector. I et posem en contacte amb altres empreses per col·laborar i trobar idees innovadores. Coneixement. Amb aquests serveis et donem dades perquè prenguis les millors decisions. Saber com evoluciona el mercat, quins són els interessos dels visitants per mercats i molta altra informació és fonamental per millorar els resultats. Comercialització. Et portem a aquells esdeveniments on pots oferir el teu producte o servei tant a públic final com a d'altres empreses. Promoció. Et portem a aquells aparadors on pots promocionar la teva destinació directament al públic final i a professionals del sector. T'ajudem a posicionar la teva marca en el món. Màrqueting i comunicació promocional. T'ajudem a difondre el teu producte o destinació i ampliem el ressò que tenen les teves activitats promocionals. Desenvolupament i transformació de producte i servei. Afegim valor al teu producte. El programa de marques de l'ACT certifica la qualitat de les propostes prèviament avaluades i es converteix en un instrument per visualitzar una oferta turística diferenciada i de qualitat. Vols saber-ne més? Explica'ns què necessites i plegats millorarem i impulsarem la teva destinació o negoci. Generalitat de Catalunya, Agència Catalana de Turisme.